Els dilluns són tot visites de luxe, està clar. Són les 11:37 minuts i comencem la nostra cita setmanal amb el nostre passat, amb la secció La història supera la ficció, que conduís magistralment el nostre historiador particular, Vicent Baidal. Molt bon dia. Hola, bon dia. Va, conta'ns, quin fragment de la nostra història ens has preparat per este dilluns? Doncs avui ens n'anirem a 300 anys darrere, a començaments del segle XVIII, al moment d'un fet molt important i molt conegut de la història valenciana, que, a més, ha sigut recentment recreat en una novel·la d'Eduard Mira, i voldria que sentirem una part d'eixa novel·la per a posar-nos en situació. Anem. A una ordre de Galway tocà a càrrega el clarí seguit de les trompetes i els timbals dels dragons anglesos del coronel Dormer. Dos esquadrons es llançaren pistola en mà i a tota brida contra la bateria borbònica a través del torrent de los Molinos. L'aire quiet fou esgarrat pels crits i els udols dels genets, pel xapoteig del cavall en l'aigua del rierol, els sords retrunys de les canonades, l'agònic arcs dels ferits de mort. Homes i muntures semblaven espectres enmig del fum de la pólvora i de la pols, espectres que tossien, gemegaven, ainaven, voltejaven cames, potes, peus i braços com aspes de molí, pugnant per descarregar un últim tall de sabre. L'eixuta planura d'Almansa es tenyí prompte de roig i anà omplint-se de budells esvarosos, de membres arranats, de tricorns negres i de casaques i jupes vermelles, blaves, brunes o d'un blanc grisenc. Ostres, quina descripció tan gràfica i quina èpica. És una descripció de la batalla d'Almansa? Sí, és la batalla d'Almansa, és la novel·la El tinent anglès d'Eduard Mira, que narra això, narra la guerra de successió, i també, sobretot, està centrada en la vida d'un dels nebots de Joan Baptista Basset, però, més que en la batalla d'Almansa, que més o menys tots coneixem, el mal d'Almansa tots alcança i tot això, voldria que parlàrem d'una cosa que no es parla mai, que és de què va passar després de la batalla d'Almansa, sobretot amb els moltíssims valencians que havien optat pel bàndol perdedor, és a dir, pel bàndol de l'arxiduc Carles d'Àustria, que van perdre la guerra contra Felip V de Borbó. Mira, acabem de parlar dels perdedors de la Guerra Civil i ara parlem d'uns altres perdedors dels de la batalla d'Almansa. Què va passar amb tota aquesta gent? Què va significar la batalla d'Almansa per a ells, Vicent? Bé, tots més o menys sabem això, que la batalla d'Almansa va suposar la derrota dels austriacistes, dels partidaris de l'arxiduc Carles, els coneguts com a maulets, perquè després d'Almansa, immediatament després, al cap d'un parell de setmanes, va caure la ciutat de València. Un poquet més tard, unes setmanes més tard, els borbònics van cremar i arrasar Xàtiva i van deportar a la seva població a la Manxa, i a les poques setmanes es va promulgar el decret de nova planta que posava fi a l'autogovern valencià, a les corts, als furs, a les institucions polítiques, al dret civil, etc. Un autèntic desastre per als valencians, vaja. Sí, a més per a tots els valencians, ja foren del bàndol perdedor els austriacistes o els borbònics, que en teoria havien guanyat, però no s'esperaven aquell terrible càstig que els deixava sense poder propi, sense autogovern. És a dir, ells anaren a aquesta batalla sense saber aquestes conseqüències, que en definitiva significaria tot això, tota aquesta pèrdua per al poble valencià. En efecte, en aquell moment ningú sabia que Felip V reaccionaria així, arranant l'estructura político-institucional dels valencians. Però és que, a més d'això, a més de ser un càstig per a tot el món, també hi hagué una repressió interna per als que es quedaren al Regne de València, però no només això, sinó que llavors va començar un exili, un gran exili de milers i milers de valencians, dels quals mai no parlem, i és el que jo voldria recuperar avui així, parlant de la seva memòria i un poc què va passar. Sí que és cert que és poc conegut, no?, o poc difós en la història per als qui no som, evidentment, historiadors, perquè parlem d'un exili col·lectiu, no? Dius de milers i milers de valencians. Seria similar o podríem fer un paral·lelisme al que va ocórrer després de la Guerra Civil Espanyola, com parlàvem? Sí, és una cosa molt semblant. De fet, l'exili austriacista va ser el primer gran exili hispànic per causes polítiques. Abans hi havia hagut per causes religioses, com els jueus o els musulmans, i en concret l'exili valencià va començar llavors, després de la Guerra d'Almansa, però a mesura que la Guerra de Successió continuava, perquè va continuar uns anys, fins a 1714, es van anar afegint també castellans, mallorquins, catalans, aragonesos, i van estar vagant per mitja Europa durant vora 40 anys. 40 anys, és una autèntica barbaritat, una crisi humanitària en tota regla, no? Sembla. I saben coses dels exiliats, qui eren, com van sobreviure?
Sí, en sabem realment moltes coses, sobretot gràcies als estudis d'historiadors com Carmen Pérez, o també, sobretot, d'Agustí Alcoberro, que té un llibre monogràfic, es titula L'exili austriacista 1707-1747, o jo mateix, que vaig posar el meu xicotet gra d'arena amb l'estudi d'un cas molt particular. Ah, sí? De quin cas parlem? Quin és? Parlem del clergue i jurista, és a dir, era un advocat i al mateix temps era religiós, Manuel Mercader, però és que, a més de clergue i jurista, era també el rector de la Universitat de València. És a dir, sabem el cas del rector de la Universitat de València del segle XX, que el van afusellar, el rector Roset. Doncs en el segle XVIII van tindre un rector exiliat i tenim, per exemple, vam trobar el seu testament, i podem ara a continuació sentir algunes paraules del seu testament que ens indicarà molt clarament on va anar a parar Manuel Mercader. This is the last will and testament of me, Don Manuel Mercader, born in Valencia in the year of our Lord, 1674. Considering myself very old and at this present time very sick, I do and order my will and testament in the following manner. Entenem, no?, que va morir a Anglaterra, no? Podem fer-nos una idea. Sí, de fet, jo vaig trobar el seu testament en els National Archives de Londres. En concret, després d'Almansa, va entrar al servici del rei d'Anglaterra, Jordi I, que el va destinar en un primer moment a l'illa de Menorca. A l'illa de Menorca, i això? Sí, perquè Menorca, com també va passar amb el Penyal de Gibraltar, després de la Guerra de Successió va passar al Regne Unit, encara que després Espanya la va recuperar un segle després, i el que volia el monarca britànic era que Manuel Mercader intentara establir un bisbat propi de Menorca, independent del de Mallorca, que continuava sent espanyola, però Mercader no ho va aconseguir i finalment se'n va anar a Anglaterra, on va viure 23 anys, concretament a Londres. Al principi en unes condicions mínimament dignes, perquè tenia una pensió reial que li passaven com a refugiat o com a agent al servici del rei, però després, al cap d'uns 10-15 anys, li van retirar la pensió, va caure en la pobresa, va caure malalt d'una cirrosi i va morir en condicions realment pèssimes. Ell mateix, en el testament que hem escoltat, deia que moriria abandonat com un gos vell i únicament va tindre un consol, que també l'esmenta en el testament, que és una dona irlandesa que s'anomenava Winifred Shelley, que encara que ell era clergue i aspirant a bisbe de Menorca, va ser la seva parella i el va acompanyar fins a la fi dels seus dies. Una història trista, no?, esta que ens estàs contant de Mercader. I esta va ser una miqueta la tònica habitual, l'exili a Anglaterra, males condicions? La veritat és que el cas de Mercader va ser molt, molt particular. Normalment els exiliats valencians no estigueren al recer de la corona britànica, sinó que continuaren al mateix arxiduc Carles d'Àustria, que va esdevindre emperador del Sacre Imperi Germànic i, per tant, els exiliats es van distribuir per les seues terres, pels seus dominis europeus. I on van anar a parar? Quins camins van seguir, Vicent? Doncs clarament es van succeir 3 etapes que es van convertir en una odissea per a molts dels 30.000 exiliats en total que hi havia, uns 3.000 valencians, i si pareix, repassem ràpidament les 3 etapes fins a arribar a l'última, que és realment la més sorprenent i inclús la més trista de totes. Val, anem a fer això. Acompanyem aquells exiliats pel seu periple europeu. On van anar de bones a primeres? Doncs, en primer lloc, després d'Almansa, després de la derrota de 1707, la gran majoria es van traslladar a Catalunya. Es van exiliar del Regne de València i van anar a Catalunya, on van passar uns 7 anys fins a la derrota final de l'11 de setembre de 1714, i, de fet, se sap que en la defensa final de Barcelona hi havia 2 regiments de valencians, 2 batallons. Un anomenat de la Mare de Déu de Desemparats i un altre de Sant Vicent Ferrer, més valencians. Ja, els dos, jo crec que clarament identificats amb València, no? I hi havia gent com Joan Baptista Basset, el penjadet d'Algemesí, que era un guerriller valencià que era d'Algemesí, també un tio de Gregori Mallans, que estava allí i va lluitar amb els austriacistes. Vaja, clarament valencians, no?, defensant allà a Barcelona. I què va passar després de caure Barcelona? Va ser llavors quan es van repartir per les terres de l'Imperi Germànic? Sí, els principals caps militars no van anar a l'exili, sinó que van ser empresonats. Per exemple, Basset el van empresonar primer, crec que, a Hondarribia i després a Segòvia, on va morir al cap de 14 anys d'unes presons penoses, però la gran majoria d'austriacistes, els que no estaven no tan implicats, sinó que no eren caps militars, van ser obligats a abandonar Catalunya i Espanya, de manera que l'arxiduc Carles d'Àustria, que llavors, com he dit, era emperador,
va intentar fer-se càrrec d'ells pels servicis prestats i, de fet, molts se'n van anar a la capital de l'imperi germànic, que llavors era Viena, i es va crear una mena de govern en l'exili que procurava pels interessos d'aixos desplaçats, d'aixos refugiats. Sembla això modern, no? Sembla que poguérem extrapolar a l'actualitat. Pareix que estigues parlant de fets molt recents i estem parlant de fa 300 anys, eh? Sí, ja fa temps, però sorprèn molt per la seva actualitat. Ja entrem en el món dels estats quasi contemporanis, d'unes guerres que ja ens recorden a les nostres. Però, si vols, per a parlar d'este exili vienès, hem parlat anteriorment amb un dels principals experts en la qüestió, que és l'historiador valencià Ximo López Camps, que ell precisament ha fet estades en els arxius i en les biblioteques austríaques, i ens ha deixat un missatge explicant-nos el següent, com es va organitzar l'exili vienès allà. Val, l'escoltem. Durant la primera meitat del segle XVIII no degué ser estrany escoltar parlar en valencià a la ciutat de Viena. I és que a la capital de l'imperi es van instal·lar les famílies més influents d'aquelles que havien seguit l'arxiduc Carles en la seva aventura espanyola. Entre elles hi havia altes dignitats eclesiàstiques, com l'arquebisbe de València, Antoni Folc de Cardona. Membres de la noblesa, entre ells el comte de Cardona o el comte de Cervelló. Oficials de l'exèrcit i persones que havien ocupat càrrecs en l'administració durant el regnat de Carles III. Gestionar l'allotjament i la manutenció de tota aquesta gent es va convertir en un difícil repte per a l'emperador. Així que, per facilitar les coses, va crear el Consejo d'Espanya, una institució que presidiria, precisament, l'arquebisbe de València. Cardona havia arribat a Viena l'any 1713 en companyia de l'emperador i va instal·lar la seva residència en un palau que encara avui es conserva en el districte número 9 de la ciutat. Prop d'allí anirien establint-se altres serveis destinats als exiliats. L'Hospital dels Espanyols, dedicat a la Mare de Déu de la Mercè, el convent dels Trinitaris, conegut com el dels Espanyols Blancs, en referència al seu hàbit, o un nou monestir dels Espanyols Negres, en referència també al seu hàbit, i que encara dona nom a un carrer de Viena. Molts dels valencians exiliats no van tornar mai al seu lloc d'origen, entre ells l'arquebisbe Cardona. I, de fet, la empremta de l'arquebisbe encara és ben visible a la ciutat. La biblioteca que tenia al seu palau es va convertir en un dels primers fons amb els quals es faria la Biblioteca Nacional d'Àustria. Ximo López Camps és qui ens ha fet aquesta explicació, ens ha parlat de la petjada que podem trobar a dia d'avui, no? També a Viena, ens ha parlat del palau, del carrer. La veritat que li agraïm aquestes paraules. O sigui que hi havia tota una xarxa de solidaritat mútua i encara avui es poden resseguir aquestes petjades d'aquells exiliats valencians, no? Sí, fins i tot es podia fer una ruta de l'exili valencià i espanyol de fa 300 anys, i no només van anar a Viena els exiliats, sinó que també van anar a altres parts de l'àmbit d'influència de l'imperi germànic, per exemple Flandes, Milà, Nàpols o Sicília, que també era de l'emperador en aquells moments, i fins i tot alguns s'enrolaren en l'exèrcit imperial i van anar a lluitar a l'anomenada Tercera Guerra Turca, més o menys en el que avui seria Romania, Hongria, Croàcia, Sèrbia, tota aquella zona. Ostres, que encara es feren soldats i anaren a lluitar a l'Europa de l'Est. Sí, de fet, la resta de l'exili valencià seguia molt de prop les notícies d'aquella guerra i, per exemple, un jurista valencià, Vicent Díaz, que vivia a Nàpols, va fer un poema èpic que rememorava aquells enfrontaments contra els turcs, i molts passatges d'aquest poema recorden molt a les celebracions de moros i cristians que es feien al Regne de València. Ah, sí? I quins passatges eren? Quines van ser les gestes dels valencians en aquells fets de l'Europa Oriental? Doncs, per exemple, una molt anomenada va ser la conquesta de Belgrad, l'actual capital sèrbia. Llavors estava en mans dels turcs i la van ocupar els cristians amb una intervenció molt destacada dels valencians, fins al punt que les banderes dels regiments eixos que he comentat adés, de la Mare de Déu dels Desemparats i de Sant Vicent Ferrer, es van depositar en la mateixa catedral de Belgrad. Que curiós, lo de la Mare de Déu dels Desemparats i de Sant Vicent Ferrer, que van anar conquerint, no?, distints espais. Ostres, i si anem avui a Belgrad podem trobar i veure aquestes banderes, també? Malauradament no. No s'han buscat a fons, però tot pareix indicar que segurament van ser destruïdes per incursions otomanes que van afectar després la ciutat en les dècades següents. Però hi hagué valencians que es van quedar allà, en aquella zona, s'instal·laren d'alguna manera allà? Doncs en el moment de la guerra contra els turcs encara no,
però sí que hi ha intents posteriors en el que ja podria ser la tercera fase de l'exili, en la dècada de 1730, és a dir, ja 20 anys després d'haver eixit de la península Ibèrica, que potser va ser la més trista de totes. La més trista, perquè què va passar llavors? Doncs cap a 1735 la Casa d'Àustria va perdre Nàpols i Sicília enfront dels Borbons i llavors els exiliats austriacistes que hi havia allà a Nàpols i a Sicília, foren novament obligats a abandonar l'exili i se'n van anar a Viena, és a dir, ja segon o tercer exili. Però llavors havien passat 20 anys de la Guerra de Successió, el Consejo d'Espanya havia perdut molta força, ja no hi havia diners ni interès en totes aquelles persones, i moltes de les quals eren pobres, mutilats de guerra, la majoria sense família, etc. Quin panorama. I què va passar amb ells? Com els van acollir en aquesta ocasió a Viena? Doncs la veritat és que esta vegada van voler llevar-se les mans i fer-los fora del país com més pront millor, i en concret els van enviar novament a les planures de Sèrbia per a que intentaren colonizarles y fer el que sentirem a continuación. Se compondrá esta nueva provincia o región de las 4 principales naciones que abandonaron la tierra de España, esto es, de castellanos, valencianos, aragoneses y catalanes. Su nombre será el de Principado de Transhispánica, y en sus nuevas ciudades los colonos recibirán un proporcionado terreno para su cultivo y un capital o ayuda para hacer casa cómoda y comprar cereal y ganado con el que establecerse. O sigui, que els van enviar allà a començar de zero, no? A colonitzar pràcticament un nou territori. Sí, era un territori molt buit, era la frontera entre l'imperi germànic i l'imperi otomà, i volien que reforçaren la zona amb la seva presència en un nou principat que s'anomenaria Transhispànica. Sí. I en 1735 es va començar a construir la primera de les ciutats d'aquell nou principat, que va ser justament anomenada Nova Barcelona, en record de la darrera ciutat que havia caigut en la Guerra de Successió davant de Felip V de Borbó. I, de fet, les lleis que van donar a esta Nova Barcelona recordaven molt el sistema de llibertats polítiques de la Corona d'Aragó, del Regne de València, del Regne d'Aragó, del Principat de Catalunya, etc. I si fem un vot, què va passar amb aquella ciutat? Avui en dia existís Nova Barcelona a Sèrbia? No, doncs la veritat és que tampoc, no, ni banderes ni ciutats. La ciutat no va reeixir, els colons, com deia, eren gent molt major, molts de 60 anys en amunt, hi havia molts veterans de guerra, gent empobrida, marals, i encara que durant 2 anys sabem que estigueren fent viatges pel Danubi des de Viena fins a Belgrat i des de Belgrat fins a les planures sèrbies on estava Nova Barcelona, finalment van tirar la tovallola. Es van produir algunes incursions otomanes i, sobretot, 3 anys després hi hagué una epidèmia de pesta, de manera que els colons van ser evacuats de la ciutat en centenars de carros i, com van poder, van ser repartits en diverses zones de l'imperi, com Romania, la mateixa Viena, etc. Estem parlant de molts anys, no? Des de 1707 estem parlant. Ara hem votat al 38. Això va veure... Suposo que va ser una odissea per a tota aquella gent que degué patir... Sí, imagina 30 anys d'exili en exili, amb projectes molt incerts moltes vegades, i a més tenim moltes vegades el nom i la procedència de molts d'ells. Sí, tenim llistes de noms, per exemple, Joan Iranzo, Miquel Aparici, Lluís Cantó, Josefa Estupinyà, i també sabem d'on venien, quina edat tenien, de València, de Xàtiva, d'Alcoi, de moltes altres ciutats valencianes. I la veritat és que quan els veus en la documentació i saps tot el que van passar per haver defensat els furs i la seva concepció del Regne de València, doncs fa molta tristor quan ho llegis. I imagina que després d'aquella aventura a Sèrbia no faria molt més, perquè, com deies, era gent molt major i, a més, que no estaven en les millors condicions, no? Eren molts ferits de guerra. Sí, havien passat molts anys i ja en la dècada de 1740 van anar acabant l'exili. Els que no havien mort doncs van anar morint llavors, cadascun en una part d'Europa, i va perdent-se la seva pista, encara que de ben segur que encara avui en dia per algunes parts d'Europa hi ha gent que du cognoms valencians a conseqüència d'aquell exili polític de fa 300 anys. Clar. Molt interessant, Molt interessant esta història. Vicent, moltíssimes gràcies per portar-nos això que dèiem a l'inici, que és ben desconegut, no? L'exili austracista, que, com tu dius, la història supera la ficció. En este cas també, Sí, moltíssimes gràcies a vosaltres, i també, abans d'acomiadar-nos, vull recordar als oients que si volen que parlem d'algun tema històric en concret, o si volen que resolguem algun dubte concret o més general sobre la història valenciana, ens poden escriure a les xarxes socials del RAS, a Facebook, a Twitter. També ens poden escriure a un correu electrònic que tenim, al rashistoria@gmail.com, i crec que també ens poden deixar notes de veu al telèfon, al 627
048 917, i amb totes les preguntes que rebem, doncs cada final de mes, dedicarem un programa a contestar les preguntes i els dubtes rebuts. Jo no sé si algú te demanarà, però jo ho pense fer, si fem alguna escapadeta a Viena, que ens facin una guia turística per a visitar aquells llocs on queda Isaac Petxarol dels valencians que van ser exiliats i van anar allà. Això Ximo López Camps ens ho faria molt bé. Jo vaig estar a Viena quan no coneixia tota aquesta història i després vaig dir, ostres, quina llàstima, perquè hagués anat a veure els mateixos llocs de sociabilitat i on parlaven i on es reunien els exiliats valencians i tota la península. Clar. Vicent, un autèntic plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Molt bon dia, adeu.